Primer de tot, dir-vos que nosaltres ara som 143.884 cotitzants. Això significa també que el 44% d'aquests cotitzants són dones. És a dir, seguim avançant, hem crescut paulatinament de quina és la participació de les dones a l'afiliació de comissions obreres. Si mireu aquestes dades, significa un fre al creixement afiliatiu que hem tingut els darrers anys. És a dir, la situació econòmica que pateix la majoria de la ciutadania, de la classe treballadora, també es tradueix amb els recursos suficients per poder fer front al pagament d'una quota i estem veient nosaltres com aquest any comença a veure's una lleugera pèrdua d'afiliació que hem d'acabar de mesurar perquè hem fet algunes propostes de treball per intentar corregir-lo. El que queda dels 2 trimestres, tenim 2 trimestres comptabilitzats, tancats, i queden tancar el tercer i el quart trimestre sobre aquesta evolució d'afiliació. Però el que sí està clar que s'ha produït un fre al creixement, fruit també de que la gent comença a pensar on pot destinar els recursos per fer front als increments de preus que s'estan produint al nostre voltant. Dit això, nosaltres amb aquests cotitzants, amb aquesta capacitat de cotització, us presentem el que són les dades que ja tenim a la memòria econòmiques, que el que volem és reivindicar, com fem moltes vegades, el nostre caràcter d'independència i autonomia del desenvolupament dels recursos propis per poder desenvolupar la nostra acció sindical sense cap dependència de cap ordre de poder que puguin alguns voler plantejar com a pèrdua de poder sindical o pèrdua d'efectivitat i utilitat de les organitzacions sindicals en aquest país. Com veieu, el 85,49% dels recursos són propis. D'aquest, la gran majoria són de l'ingrés de la quota de l'afiliació d'aquests 143.884 cotitzants. El 85% no diu que el 14,6% restant sigui d'una subvenció concedida per finançar els sindicats. Només la meitat, perquè l'altra meitat el traduïm directament en projectes concrets que hem pactat amb l'administració pública que ho fem nosaltres en lloc de fer-ho amb l'administració pública. El que li diguem als projectes finalistes, que estan vinculades a la formació, a la prevenció dels riscos laborals, són tasques que hauria d'estar assumint la pròpia administració amb els seus propis recursos i que concertem el poder tenir el que tenim d'estructura sindical per posar-la també a disposició del desenvolupament d'aquest projecte. Què vull dir amb això? Que és diner que entra i que surt pel projecte, no per finançar el sindicat, no per finançar l'activitat representativa del sindicat. Per tant, estem parlant que és un 7% només, en aquest cas, 1,68 milions d'euros que sí estan vinculats a la nostra representativitat. D'un total de 23 milions d'euros que té d'ingressos la Comissió Obrera Nacional de Catalunya. Per tant, volia deixar clar dues coses, perquè aquesta representativitat els la donen, aquest reconeixement de representativitat, primer, ho donen perquè guanyem les eleccions sindicals. No presentem una credencial com si sol·licitud de representatiu que me la concedeixi algun com si fos un títol, no. Va centre de treball a centre de treball. Però a més, el que significa és que nosaltres, per exercir aquesta representativitat, assolim una responsabilitat i és fer-nos càrrec de la representativitat de tota la classe treballadora catalana. Per això hi ha un finançament, perquè més enllà dels que paguen una quota de cotització, nosaltres tenim la responsabilitat de donar-li cobertura a la totalitat de treballadors i treballadores. En el cas, per exemple, de la negociació col·lectiva, que és la que regula els drets de la classe treballadora, el 87% dels catalans i les catalanes que estan assalariades en aquest any tenen cobertura de la negociació col·lectiva que negociem els sindicats més representatius. Això significa que al voltant de 2,5 milions de treballadors i treballadores estan coberts per la negociació col·lectiva. Mireu, dues dades que a mi em semblen una mica significatives o com a mínim representatives. Nosaltres, 8,5 euros de cada 10 els aportem als afiliats i les afiliades de comissions obreres. Per cada afiliat i afiliada de comissions obreres, 18 treballadors i treballadores tenen un conveni col·lectiu. No sé si és un problema de finançament o d'infrafinançament el que tenim els sindicats en aquest país. No sé si la cultura democràtica per garantir els marcs representatius de la societat estan ben finançats quan parlem del treball. I si no feu una comparativa, quan fem aquest exercici
del finançament de la representativitat política amb el finançament de la representativitat sindical. Mireu que a la Constitució estem amb el 5è article de representació reconeguda i legítima que tenen els partits polítics. Un article darrere, un reconeixement que fa la Carta Magna del paper democràtic que desenvolupen les organitzacions sindicals. Però nosaltres hem de finançar-nos, nosaltres, 144.000 persones, financen la negociació col·lectiva de 2.900.000 persones en aquest país, que tenen possibilitat d'accés a la negociació col·lectiva. Per tant, penso que és una cosa que no diem sovint, que el conjunt de la comunitat comunicativa no diu sovint. I en canvi sí és senzill acabar d'assumir aquesta lògica que no es sustenta en cap dada real del plantejament que queda com una veritat feta de que els sindicats estan subvencionats. Jo penso que és una cosa que democràticament hem de combatre, no només nosaltres com a protagonistes principals, sinó el conjunt de la societat, si no volem fer malmès a la capacitat d'organització dels treballadors i les treballadores en aquest país. I l'última cosa de parlar de nosaltres està amb el valor de la representativitat a les eleccions sindicals. Ara comença un nou procés de concentració del període de les eleccions sindicals a les empreses i als centres de treball. Tornem una altra vegada a plantejar quines són l'avaluació que fan els companys i les companyes de l'activitat sindical a les empreses. De moment, diuen que Comissions Obreres segueix sent la primera força sindical i augmentant la diferència amb la resta de sindicats que concorren a les eleccions sindicals. Nosaltres tenim ara, com veieu a les dades, no vull equivocar-me, 22.639 delegats i delegades. M'agrada dir també la dada que el 44% també són dones. Les companyes també es presenten a encapçalar les candidatures a les eleccions sindicals. Aquesta realitat només dona representativitat a 1,3 milions de treballadors i treballadores. I aquí el que volem deixar clar és la denúncia d'un dèficit democràtic de participació dels treballadors i les treballadores per organitzar-se a les empreses. Si sentiu la dada d'abans, gairebé 3 milions assalariats, 2,9, i només 1,3 tenen accés a estar representats a les eleccions sindicals en aquest cas. Per què? Perquè totes les empreses de menys de 6 treballadors i treballadores no tenen dret a tenir eleccions sindicals a l'empresa, ni tenen capacitat supletòria o compensatòria de representativitat per un altre àmbit que puguem establir des del marc normatiu legal. Per tant, la democràcia no arriba a totes les empreses, no perquè ho deia Marcelino Camacho, sinó perquè diu en aquest cas la llei de les eleccions sindicals que no permet que tothom tingui la possibilitat d'estar representat directament, de participar democràticament del món del treball. I nosaltres, com dèiem al nostre congrés, volem enfortir la participació en el govern de les empreses del conjunt de la gent treballadora. I per això és fonamental que tinguin dret a organitzar-se i a tenir dret de representativitat reconeguda. Caràcter jurídic i legal de la seva representativitat que avui no hi tenen. Per tant, aquesta denúncia jo la volia deixar palesa, que n'hi ha un dèficit democràtic amb el nostre país. Deia que som la primera força i seguim guanyant diferenciant la primera força. Ara mateix estem a 4,4 punts percentuals de la segona força sindical del país, més de 2.440 delegats i delegades de diferència, i el tercer està molt lluny del sindicalisme confederal majoritari que representa la unitat d'acció en aquest país, que seria l'AUSOC en tercera força amb un 4,97%, i d'allà cap a baix la resta de sindicats que malauradament per alguns àmbits de la nostra societat els hi volen concedir el caràcter de representatius i més representatius. Torno a plantejar que fer eleccions sindicals i votar a les empreses, que aquest 1.300.000 persones que voten a les empreses els hi hem de respectar la seva decisió de vot i no la podem malbaratar amb una confusió informativa sobre quina és la capacitat representativa que dona el seu exercici de votar. Penso que això també és qualitat democràtica. El que és la línia de finançament d'un dret subjectiu que tenen tots els treballadors i que estem finançant una part que ens afiliem als sindicats i el caràcter de respecte del dret al vot i l'exercici del vot que fan els catalans i les catalanes que treballen amb les organitzacions que tenen la representativitat real sortida de les urnes. I en aquest procés és molt important,
perquè aquesta representativitat l'hem d'enfortir. I és el repte que tenim com a Comissions Obreres de Catalunya. Enfortir-les per poder arribar a donar-los eines a la gent per fer front a la realitat de context que ara analitzarem, a la situació de crisi de rendes, al bloqueig de la negociació col·lectiva i, per tant, la pèrdua de poder adquisitiu per la manca de pujades de salaris, per el possible impacte que pugui tenir una caiguda del consum en l'activitat i, per tant, tenir que protegir l'ocupació, de fer valdre la reforma laboral com una eina real al centre de treball perquè no tornem a les receptes i fórmules del passat en el que fer fora la gent era l'única línia flexible que tenien o volíem les empreses utilitzar per fer front a les crisis. Per això és tan important, i important també perquè aquest període hauria de començar a consolidar espais de representació en nous sectors de l'activitat laboral, com per exemple l'economia de plataforma. Ha estat molt important el que hem fet en les reivindicacions i sobretot les conquestes a Glovo, tenint fins i tot la possibilitat de fer eleccions i un comitè d'empresa, a GETIR, o les que tenim ja convocades a Llastit per poder donar-li recorregut i consolidació a la representació i la participació dels treballadors en aquest tipus d'economia, que recordo, ara fa ben poc, hi havia un mantra en què allà no és possible que el sindicalisme pugui obrir-se camí perquè canvia la realitat de les relacions laborals. Doncs probablement no tant canvien les relacions laborals perquè la gent que està fotuda i que pateix la precarietat acaba organitzant-se per sortir-se i fer de contrapoder aquell que vol que sigui precari. I això normalment té un nom que es diu organització col·lectiva, es diu sindicalisme i es diu defensa dels seus drets. Per tant, és molt important en aquest sentit aquest procés de concertació electoral que afrontem des del sindicat. Gràcies per deixar-me aquests minuts de parlar de nosaltres, que com veieu no és només de nosaltres. Ho parlem de nosaltres contextualitzant-lo en la nostra realitat, en el nostre sistema i a la nostra democràcia. Però parlem del context. Un context que té moltes incerteses globals. I les primeres incerteses globals s'estan donant la batalla en el si de la Unió Europea, que no podem oblidar. Ara mateix tenim damunt de la taula el debat sobre el control de preus energètics a la Unió Europea. Tenim també properament la reunió de l'Ecofin, on es revisarà el pacte fiscal per saber si podem garantir el manteniment de les polítiques econòmiques d'estímul que han plantejat per fer front a la crisi de la pandèmia. Hem de saber si el Banc Central Europeu ha de seguir mantenint la emissió de bons per poder garantir el finançament del deute públic i poder donar-li eines als estats membres per desenvolupar polítiques de protecció social i d'inversió pública. I mirem de manera molt perillosa, de manera molt preocupant, la pujada de tipus que el Banc Central Europeu ha començat a fer i que ha anunciat de cara a tenir una senda al mes de febrer per arribar al 3% de tipus d'interès a l'economia europea. Una situació molt complexa, plena d'incerteses i encara sense cap seguretat del seu desenvolupament, però que està tenint ja un fort impacte real a les rendes dels treballadors i les treballadores, a les rendes més baixes, sobretot, però també en les rendes mitjanes. Déu-n'hi-do l'impacte que tindrà la pujada de tipus per a totes aquelles rendes que tenen la capacitat d'accedir a una hipoteca, que no són els que estan sota el llindar de la pobresa. Són els que tenen suficients recursos per fer front a una hipoteca. Aquestes rendes mitjanes, més assalariades, més estructurades en el món del treball. Però mireu per sota d'aquests, que són aquest 29% de la societat catalana que està en risc d'exclusió social. Aquesta gent que està depenent fins i tot de mesures de protecció de polítiques públiques i que en aquest impacte ja està present amb una inflació al 10,5% a l'Estat que acabem de conèixer, al 10,2% a Catalunya i, en canvi, per tenir una dada de referència, amb un increment mitjà de salaris del 2,5% del que portem d'any. 8 punts de diferència de pèrdua de poder adquisitiu que, evidentment, ja no es recuperarà en el que resta d'any, passi el que passi amb les decisions que puguem prendre amb els convenis col·lectius o les que puguin prendre el govern per fer front als altres aspectes que tenen a veure amb els ingressos de la classe treballadora. Amb aquesta situació, el primer que fem és denunciar el bloqueig patronal i de les empreses. Primer, les taules de concertació, perquè no volen assumir el caràcter de la responsabilitat del que està significant la segona ronda d'inflació que ells han provocat imputant a preus
directament els costos energètics, independentment de quins siguin el seu model de negoci i els seus marges de beneficis. Hem de denunciar la irresponsabilitat empresarial per mantenir marges imputant a preus directament els costos en lloc de mantenir l'activitat intentant potenciar el consum intern pagant els salaris als treballadors i les treballadores. Perquè en aquesta crisi, que no és una crisi d'oferta, vindrà una crisi de demanda si no tenim suficients recursos per poder seguir incentivant el consum intern. I això es diu poder adquisitiu de les classes majoritàries, que són els treballadors i les treballadores. I mantenir els marges de beneficis empresarials amb la que està caient és una profunda irresponsabilitat que els empresaris i les empresàries en aquest país estan prenent si no corregeixen el tiro en aquest sentit per poder donar-li respostes al conjunt de la ciutadania. I els governs ho han de tenir clar. I els partits ho han de tenir clar. Que el paper que li pertoca a les patronals, a les empreses ara, és corresponsabilitzar-se amb la societat espanyola i catalana. És tornar l'esforç important que hem fet tothom per garantir el manteniment de les empreses a la pandèmia. I no pot ser que a la sortida de la pandèmia tenim una crisi, en aquest cas de cost energètic i de matèries primeres, i s'imputin directament a les esquenes de la classe treballadora, que és la que ha d'assumir els impactes dels increments dels preus amb el seu consum. Per tant, aquí hem de desenvolupar polítiques directament relacionades a la negociació col·lectiva, però també polítiques que incentivin aquestes pujades de salaris per part de les administracions públiques. Per això nosaltres estem plantejant ja un increment important de les nostres mobilitzacions, que malauradament no hem pogut acabar de tancar aquesta setmana amb les converses amb els nostres companys i companyes de la Unió General per poder traslladar-vos avui ja un calendari concret de mobilitzacions. Però us puc dir que en aquesta setmana o la propera tindrem ja el calendari, que no serà molt tard, de les mobilitzacions que posarem damunt de la taula per acabar de desbloquejar la negociació col·lectiva. Mobilitzacions de caràcter general i mobilitzacions de caràcter concreta, sectorial i empresa allà on estem negociant els convenis col·lectius. Perquè els convenis col·lectius també tenen una vocació patronal que es corporativitza en cada sector o empresa. A Catalunya encara tenim 72 convenis col·lectius sectorials sense desbloquejar i estem ja al mes de setembre. Això afecta gairebé 1 milió de persones que no han pogut veure revisat el seu salari quan veiem tota l'acumulació de pèrdua de poder adquisitiu que la inflació està provocant. Convenis importants com el del metall de Barcelona, el de l'hostaleria, el de la neteja d'edificis o el d'oficines i despatxos. Convenis que pràcticament abasten tots els sectors de l'activitat del nostre país i que tenen, com deia, congelada la revisió salarial de gairebé 1 milió de treballadors i treballadores en el país. Però és que el mes de gener, que està aquí a tocar, es sumaran uns altres 116 convenis col·lectius de caràcter sectorial que tenen afectació a Catalunya pels treballadors i les treballadores. Més de 750.000 treballadors més i treballadores més que es veuran afectades per una negociació col·lectiva que necessita aquesta tardor trobar solucions de desbloqueig per donar-li respostes als salaris d'aquesta gent. Gairebé 2 milions de catalans i catalanes d'aquí a començaments del proper any depenen d'aquest desenvolupament del conflicte. I nosaltres ho tenim molt clar, o salaris o conflicte. I el conflicte anirà creixent i creixent perquè no volem que aquesta ronda d'inflació la paguem només nosaltres i els empresaris segueixin repartint dividends, incrementant el marge de repartiment de dividends com ha estat passant durant el primer semestre d'aquest any 2022. Però volem parlar de més coses, que no només els salaris, perquè la crisi de rendes no el resoldrà només els salaris, perquè els salaris els cobrem una part de la societat i l'afectació és general. L'afectació del increment de preus és general per al conjunt de la societat. Per això també volem, dintre del marc laboral, parlar de salari mínim interprofessional i de pensions. Tenim les taules obertes, però no renunciarem al debat que col·loca la COE d'intentar barrejar tot com un element de contenció de costos salarials, ingressos, funcionaris, pensions, reduir la despesa pública perquè ells no tinguin que fer front a una reducció de marges i un pagament d'impostos més alts, que és el que requeriria ara una política real per afrontar les rendes i la crisi de renda en el nostre país. Nosaltres no acceptarem un acord del salari mínim interprofessional que no compleix amb el que tenim acordat amb el govern, arribar aquest any al 60% del salari mitjà i no
entrarem en un debat de pensions que signifiqui una pèrdua de condicions d'accés a les pensions i de la quantia de les pensions dels pensionistes i jubilades d'aquest país. Primer de tot, fer complir l'acord en la revisió d'aquest any de la regularització de les pensions. I segon, dir-li al ministre Escrivà que nosaltres, dintre del que són les recomanacions del Pacte de Toledo, hem de trobar el que restava del que no vam pactar en la primera fase de negociació. Però dir-li també molt clar que el període de càlcul no està en les recomanacions del Pacte de Toledo i que, per tant, no crec que acabi d'arribar a una majoria política, parlamentària, per poder fer front als seus anhels de modificar-lo i, evidentment, el que no trobarà és un acord social amb els sindicats per acabar d'empitjorar les pensions, la quantia de les pensions, per una fórmula que incrementa el període de càlcul en aquest sentit, si no troba, com diu, la neutralitat. I jo dir-vos que em costa molt, alguna cosa entén del càlcul de les pensions i em costa molt com trobarà aquest home i el seu equip la fórmula neutra per poder ampliar el període de càlcul sense tenir que perdre poder adquisitiu de les pensions en el futur. Per tant, aquí tenim una pedra important que hem de resoldre a la negociació de les pensions i que estarem molt atents també amb els processos de mobilització per tensionar aquestes taules si cal i fa falta. I la tercera pota, perquè resoldria o hauria de resoldre una crisi de renta, és la fiscalitat. Nosaltres hauríem d'aspirar a que els nostres recursos públics tinguessin més capacitat de recaptació, ingressar més. Tornem a denunciar que tenim una diferència, un ventall en negatiu en la mitja de la Unió Europea de gairebé 60.000 milions d'euros, que ingressem menys que ingressen els països del nostre entorn. I nosaltres necessitem, amb l'estructura social de desigualtats que tenim i amb l'estructura del mercat laboral encara amb un increment, amb un nivell d'atur molt alt, que supera els 2 dígits, necessitem moltes polítiques públiques, moltes polítiques de protecció social. Per tant, necessitem més capacitat recaptatòria i necessitem que es faci d'una manera més justa, perquè pagui el que ha de pagar, que és el que hi té. A Catalunya poden haver pràcticament unes 40.000 persones que estan guanyant més de 100.000 euros l'any, que diuen que guanyen més de 100.000 euros l'any, que estan subjectes a l'IRPF. Hauríem de mirar quines mesures hauríem de plantejar per incrementar aquestes despeses. Aquí tenim una, que no és d'afectació general, que és de 40.000 persones de 7 milions i mig que tenen molts calés, que hi guanyen molts calés. Igual que el que estem plantejant amb totes les polítiques de recaptació cap als ingressos del capital, perquè aquests són del treball. El que diuen guanyar més de 100.000 euros és el que diuen guanyar-los treballant, que són els que estan subjectes a IRPF, però després tenim els que diuen que guanyen per la via de beneficis, que són molt més diners i molt menys gent que no estan subjectes a aquesta recaptació. Què vull dir amb això? El debat fiscal no el podem renunciar a posar-lo damunt de la taula. I, malauradament, el govern de l'Estat, quan comença la ronda de reunions per començar a estructurar els pressupostos, ja ha renunciat a una part important d'aquest debat fiscal, limitant-ho només a una part molt petita del que realment podrien incrementar la recaptació. Que està molt bé, tota la recaptació cap a les energètiques i tota la recaptació cap a les entitats financeres, però és una part petita de la capacitat de recaptació que hi té el món del capital, que no oblidem, està gairebé arribant al 50% del total dels recursos que té el país d'aquest producte interior brut. Per tant, n'hi ha un marge molt més important per poder recaptar. I no dic a Catalunya, que a Catalunya el problema ja no és la renúncia, és que s'apunta la possibilitat d'obrir un debat cap al retrocés en aquest sentit de pèrdua de recaptació, com per exemple està plantejant Junts per Catalunya, que està en el govern amb la titularitat fins i tot del Departament d'Economia, en el que pot plantejar damunt de la taula una reducció de l'impost de patrimoni i de successions amb el nostre país. No podem acceptar aquesta realitat. Els partits que es diuen volen fer polítiques de progrés social per al conjunt de la ciutadania no pot acceptar un debat fiscal en el que es renunciï i es perdi la capacitat de recaptació reduint els impostos als més rics. No podem acceptar una reducció de l'impost de patrimoni, però tampoc podem acceptar un retrocés en la política fiscal verda. O és que se'ns oblida el que estem visquent aquest estiu?
O és que les capacitats de donar-li resposta a la situació de la crisi climàtica no requereix de tot un ventall d'actuacions polítiques que s'han de traduir també en les polítiques fiscals? I alguns comencen a plantejar que hem de pensar-nos, perquè ve una inflació molt alta, està aquí al costat, Foment del Treball, de plantejar que hem de retirar l'impost del CO2 damunt de la taula que està previst per començar a posar-se en marxa aquest any. No podem retrocedir en aquestes figures que evidentment han de lluitar per una pedagogia que intenti donar-li respostes a la crisi climàtica. O també el que hem de fer molt clar és que hem de tenir capacitat recaptatòria per fer front a les polítiques socials que necessitem per poder fer front a la inflació d'aquestes rendes que deia que estan més baixes. Per tant, aquests pressupostos seran importants en aquest moment a Catalunya, perquè hem d'intentar desenvolupar aquest debat fiscal, però també hem d'intentar de garantir un increment de les polítiques públiques i socials. Els pressupostos comptaran amb més recursos que mai. Tindran la capacitat recaptatòria més que mai, no per un impuls polític de modificació de normativa recaptatòria, sinó per el que hi és realment el creixement econòmic que ha sortit després de la pandèmia i també la capacitat d'increment de recaptació per a l'increment de preus. Si la base imponible és més alta, es recapta més i, per tant, tindran més capacitat que mai per poder desenvolupar les polítiques públiques. Evidentment, s'han de garantir el que són els eixos troncals de l'estat de benestar social català: educació, salut, dependència, però també ara hem de fer front a la crisi de la inflació. Per això insistim en les nostres propostes conjuntes en l'UGT. Hem de resoldre els problemes de l'accés a la renda garantida de ciutadania per poder arribar realment a totes les persones que li fan falta. I per això és fonamental que aquests pressupostos incorporin l'actualització de l'índex de renda de suficiència de Catalunya, que porta 11 anys ja congelat. Anem cap al 12. També demanem un bo social que arribi directament a les persones que no tenen ni tan sols els ingressos vinculats al salari mínim interprofessional, un bo de 300 euros. I, com no, volem desplegar plenament el que són els accés a la gratuïtat del transport públic, que s'està mostrant ja les primeres setmanes de que la mesura va posar en marxa parcialment en els transports de Catalunya, quina és l'afectació real que tindrà en la butxaca dels catalans i les catalanes que anem a treballar, i és l'increment important que s'està produint de la utilització del transport públic a Catalunya. I per últim, i acabo, no oblidem en aquest pressupost el caràcter estratègic. Estem dins d'un desenvolupament d'una estratègia d'inversió pública per transformar l'economia. L'economia catalana, que ha de garantir un procés de reindustrialització. I hem signat ara fa ben poc el Pacte Nacional per la Indústria, però ara, com jo deia en aquella signatura, hem de garantir que el desenvolupament pressupostari que està pactat i titularitzat aquest Pacte Nacional per la Indústria es porti a terme des de primer començament, des de ja, des d'aquests pressupostos de la Generalitat, perquè és cabdal per al nostre mercat laboral també el tipus de model productiu que han d'encetar. I reindustrialitzant el país, jo torno a posar damunt de la taula la necessitat de donar-li resposta a la transformació que el sector del turisme ha tingut amb posterioritat a la pandèmia. No tornarà a ser el mateix sector turístic que el que teníem abans de la pandèmia. No volem que torni a ser el mateix sector, les mateixes condicions que el que hi havia abans de la pandèmia. Hem de reformular aquest sector, redimensionar-lo, fer-lo sostenible i, sobretot, garantir condicions de vida digna i suficient a totes les persones que hi treballen, que són moltes, les que més treballen a Catalunya en aquest sector. Per tant, és important que comencem a remengar-nos amb el govern, amb les entitats, amb el sector i començar a construir el nou Pacte Nacional pel turisme. I ara, amb tot això, que ja he soltat una xapa que t'hi cagues, oberts a totes les preguntes i agrair-vos de nou que sigueu amb nosaltres. Ximpunt. Hola, aquest no. Hola, Javier. Soc el Xavi Díaz, de l'Agència EFE. Voldria saber si podíeu tornar a repetir en total quants convenis estan bloquejats ara mateix. Era 72 i de l'altra banda, al gener... 113. I total de persones afectades...
I 113 més 72, o sigui, uns 200. Vale. I és gent que no que té el salari congelat ara mateix. De l'any passat, sí. I són tots sectorials? De quin tipus són els convenis? Les empreses multipliquen el nombre de convenis, però afecta moltíssimament gent. O sigui, on està l'afectació real de treballadors estan els convenis sectorials. Hola, abans has comentat o salaris o conflicte, no? M'agradaria, o sigui, dedueixo de la teva exposició que la idea d'un pacte de rentes la veus molt difícil. No sé en quina mesura està descartat, ja perquè veig que esteu abocats una mica a l'acció, veient la reacció del empresarial. I si em permets una pregunta de fons, quan parlaves de la no possibilitat de representació a les empreses molt petites, considerant que cada vegada veiem empreses més petites i més microempreses, no sé quin límit pot suposar això a mig termini pels sindicats. És una pregunta més de fons, no sé el moment, però sí que em sembla important perquè han crescut molt les empreses cada cop més petites. Gràcies. Recorda'ns. Ariadna Trillas, de Alternatives Econòmiques. Gràcies. Una per una? Ara. Bé, el pacte de rendes, a mi m'agrada sempre, quan parlem del pacte de rendes, fer una mica de pedagogia en relació a l'associació directa que es fa amb el pacte salarial i el pacte de rendes. El pacte salarial té un àmbit de negociació, patronals i sindicats, que afecta a una part de l'estructura de les rendes d'aquest país, però després hi ha, com deia, uns altres eixos que configuren les rendes del conjunt del país. Per tant, si associem negociació salarial al pacte de rendes, diré, crec que hauríem de fer tot un esforç per acabar de tancar un pacte salarial, per donar-hi resposta a tot el que parlem. Penso que hem de fer un esforç per treure a la patronal d'aquesta lògica que s'ha col·locat com un maximalisme de que no a les clàusules de revisió salarial. No és moment de fer política, és moment de donar-li resposta. És a dir, les clàusules de revisió salarial, el que coneixeu les relacions laborals, ha estat una batalla ideològica entre empresaris i treballadors per un model de concepció retributiva amb els salaris. Però ara la clàusula el que garanteix és poder finançar una part important del que hi és a la desviació que va a 2 dígits de la inflació. És a dir, seria impossible ara plantejar-se sortir als convenis col·lectius en reivindicació d'un 10% d'increment i pensar que desbloquejarem la negociació col·lectiva, incendiaríem el món del treball i per tant podria tenir uns altres efectes. I el que estem plantejant nosaltres és ben com financem d'alguna manera la desviació d'aquesta pèrdua de poder adquisitiu, tornant als treballadors alguna garantia de retorn, que no serà la totalitat, però alguna garantia de retorn, utilitzant aquesta figura de la clàusula de revisió. Hem de treure'l d'aquest màxim polític a la patronal. No és moment de parlar de model de relacions laborals, és moment emergent, d'emergència, que hem de donar resposta a la gent. I després està quina expectativa tinc per un pacte de rendes en el que hauria de jugar el govern amb caràcter tripartit. Tinc poques expectatives perquè hi ha una pota, la més important probablement, que és la que garanteix els recursos suficients per redistribuir, que és la política fiscal. I hi ha una renúncia explícita a desenvolupar una reforma clara de política fiscal en el país. Seguim la lògica de la protecció del capital amb una hipotètica inèrcia sobre inversions en el que no es vol tocar el moll de l'os, que és posar damunt de la taula quin és el grau d'esforç que han de fer els que tenen les rentes altes per contribuir amb el conjunt de la situació de la crisi. I aquí no es vol tocar, perquè no n'hi ha una solidesa política suficient per articular majories, perquè no n'hi ha vocació probablement de trobar-se fronts més enllà del poder del que ja hi tenen com a govern d'esquerres i de coalició, per la crisi que tenim de govern a Catalunya entre els socis en el que ja és molt difícil trobar consensos més enllà quan ideològicament estan a les antípodes. Per als motius que hi siguin, n'hi ha una renúncia explícita
a abordar una de les principals potes del que hauríem d'articular un veritable pacte de rendes. Per tant, no tinc expectatives. Tinc expectatives de resoldre l'acord de pensions, si com deia acabem de convèncer dels criteris i fórmules de neutralitat amb els períodes de càlcul al ministre i al seu equip. Tinc expectatives de resoldre el salari mínim interprofessional, tinc expectatives de que al final el procés de mobilització i tensionament acabin de donar-li sentit i coherència a la posició patronal per arribar a un acord, però la pota gran no crec que siguem capaços. Per tant, jo em nego a parlar de pacte de rendes si no estan tots els eixos de les rendes contemplades en aquest sentit, perquè penso que s'estarien ficant una pressió també innecessària, perquè pensar que aquesta crisi surt només dels increments dels convenis col·lectius als salaris és ser molt reduccionista a l'hora de trobar les solucions que pateix el país. I en la segona pregunta que plantejaves, clar, per això dic, és important no abandonar ni oblidar el caràcter estratègic de les polítiques d'inversió pública. És a dir, el procés de transformació, entre d'altres coses, ha de tenir un impacte i efecte en la redimensió de la grandària de les empreses. És a dir, és impossible competir globalment actualment amb l'estructura empresarial que tenim avui dia. Hem parlat molt de la reforma del mercat de treball, hauríem de parlar molt de la reforma del teixit productiu i de la seva redimensionament, les seves capacitats de col·laboració, com s'incentiven des de l'acció pública tot aquests processos de col·laboració empresarial, com els sectors acaben de tenir un impacte més enllà de no tenir la concertació vinculada a la retribució i als costos directament laborals, sinó com desenvolupen estratègies que van més enllà. Penso que el país necessita maduresa per realment poder fer front a un procés de creixement. Nosaltres, clar que patiríem una situació amb la mateixa regulació legal que tenim de representativitat, evidentment, per caràcter estadístic patiríem una reducció de presència representativa. No tinc tan clar de presència afiliativa, que juga una altra lògica, no juga la mateixa lògica de les eleccions sindicals. Però això que hem dit no és un problema pel sindicat, això és un problema pel país. És a dir, perquè tornem a dir, concorren gairebé 3.000 candidatures diferents en els processos electorals als centres de treball. O sigui, la gent se pot organitzar fins i tot més enllà dels sindicats, que jo no recomano, però més enllà dels sindicats. Per tant, és un problema de qualitat democràtica. Si al final tot el teixit productiu trasllada a un mercat laboral que li impossibilita representar-se i organitzar-se per defensar els seus drets. Això està demostrat, mirem l'evolució de sindicalització i d'índex de desigualtats i és una relació proporcionalment directa. Amb menys sindicalització, més increment de les desigualtats. És un dels factors, no és l'únic factor, però aquest factor hi juga per garantir una societat més igualitària. Hola Javier, Joan Gascande, del Diari del Treball de Catalunya Plural. Volia preguntar-te entorn a les negociacions que està fent Yolanda Díaz aquesta setmana amb les cadenes de distribució per limitar, per aconseguir una cistella de productes bàsics. No sé si et sembla una bona proposta per limitar una mica els preus dels aliments, que és un dels principals afectats per la inflació, si creus que és viable i una bona solució a la situació actual. Que penso que ha fet la vicepresidenta és col·locar un debat damunt de la taula que nosaltres veníem també posant abans de l'estiu damunt de la taula. Aquí a l'última roda de premsa que van fer conjunta van reivindicar tots dos sindicats mesures polítiques de control de preu, és a dir, intervenció real a l'economia dels preus. El que col·loca és un debat important damunt de la taula independentment de la fórmula que utilitzi, que sigui més encertada o menys encertada, que sigui de caràcter voluntari o no. Jo penso que no ha de ser una voluntarietat empresarial establir una determinació de preus, perquè aquesta voluntat empresarial evidentment és disponible per ells i no regula el que és la necessitat que té en el cicle econòmic al conjunt de la societat. Per tant, penso que hauríem de trobar fórmules on realment s'estructurés una ventall de productes i serveis que han de tenir un impacte important en la reducció de la inflació, però el seu control dels preus a intervenir fent exercici de l'acció constitucional que ja ho preveu, que quan hi ha els interessos generals posat en qüestionament es pot desenvolupar polítiques d'intervenció en aquest sentit. Tenim els marges també que hi permet el marc normatiu, les regles de la Unió Europea. Tampoc podem plantejar una intervenció absoluta, però aquest marc permet algunes mesures concretes per poder intervenir. I si no, què ha passat amb el lloguer? El lloguer ha tingut un impacte de regulació directa del preu. S'ha posat un topall
amb el lloguer. N'hi ha uns altres productes i serveis que poden jugar també en aquesta situació. És que si no controlem el que és, el que jo deia, la irresponsabilitat empresarial d'imputar preus per mantenir marges, si no controlem això, per equilibrar-ho, aquesta inflació està desbocada. I pensaven, quan estaven al mes de març, al mes d'abril, que la inflació acumulada ens hi portaria a un estiu per el criteri de càlcul de l'any anterior, quan començaven a tenir ja inflacions altes, que començaria a baixar per un criteri de formulació i de càlcul. I estem veient que no baixa, que la baixada que tindrà probablement, si acaba tenint, serà molt lleugera, tenint una inflació a final d'any molt alta. Per què? Perquè no controlem preus, perquè estan imputant directament a preus els seus costos. S'ha controlat una part dels costos energètics durant pràcticament un trimestre, molt més important que les economies que ens envolten, i tenim una inflació més alta. Alemanya, que està pagant gairebé el triple per l'energia que Espanya, té una inflació més baixa que Espanya. Aquí els empresaris s'estan forrant, alguns, no tots. Hi ha alguns que estan patint molt, però alguns s'estan forrant. I això requereix de política pública. I per tant, jo no sé si és amb la fórmula, amb l'oportunitat electoral que li volen dotar a la vicepresidenta, al seu projecte, etc., però que en aquest país fa falta un debat per establir com una mesura concreta el control de preus, per mi està clar. Sí, bon dia, la Núria Oriol de Catalunya Ràdio. En el que feia referència en aquesta resposta, en el company parlava que hi ha un marge per l'intervenció en el control de preus. Pot concretar més quin tipus de mesures pot activar el govern espanyol emparant-se en la llei, i si també pot concretar una miqueta quina és la posició de Comissions Obreres, si es decanten cap a una rebaixa de l'IVA dels productes alimentaris com demanen les grans distribuïdores i no tant posar un topall en els preus dels aliments. Gràcies. Sí, jo penso que hi ha diferents línies d'actuació per intentar controlar els preus. Algunes que s'estan posant en marxa en relació a tots els costos energètics, però nosaltres és insuficient, perquè aquell que s'hauria d'abordar realment és si el caràcter de la subhasta tarifària és el model que realment li dona resposta a la relació d'oferta i demanda. Perquè clar, els costos de l'oferta haurien de ser contemplats també a l'hora d'intentar incentivar la demanda. En aquest cas nosaltres som presoners. Som presoners perquè tenim una demanda obligada, que és accedir a l'energia, però en canvi els costos no tenen res a veure del preu, no tenen res a veure amb els costos reals de les empreses energètiques. I estem pagant al mateix preu tota la generació d'energia independentment del que li costi a les empreses. Per tant, aquí hi ha un marc regulatori que es podria treballar per controlar i baixar directament el preu de l'energia. Tenim un altre, sobretot dels productes no elaborats. Veiem com el sector agrari està patint les conseqüències d'un model que els hi aboca a la precarietat, no només els treballadors i les treballadores que la pateixen, sinó també els agricultors i les agricultores, els empresaris del sector agrari o agroalimentari, en el que s'estableix mitjançant un model de distribució on el caràcter de l'intermediari juga un paper que impacta en el preu pràcticament arribant a superar el 100% dels costos dels productes. Aquí n'hi ha un marc regulatori que s'hauria de treballar. És a dir, entre el distribuïdor i el productor hi hauria d'haver una relació regulada que pogués controlar l'impacte de desviació de preus. I això afectaria al conjunt de la cistella de la compra. És a dir, a tots els productes frescs afectaria de manera directa, baixaria radicalment la inflació subjacent, que és la que menys ens preocupa per saber quina és l'estabilitat o no de tenir un preus alts durant molt de temps, durant un temps llarg. Per tant, hi ha mecanismes per poder plantejar-ne. I no estic d'acord que les solucions siguin mantenint els marges de les empreses distribuïdores del sector alimentari per no reduir els seus beneficis, que se l'estan portant calent, són un dels que s'estan forrant a costa de baixar el preu de la compra, deixant de recaptar impostos mitjançant l'IVA. Perquè no és un problema d'IVA, que torno a dir, segueix estant per sota de la mitjana europea també l'IVA, el tipus d'IVA que paguem al nostre país, en la mitjana del tipus d'IVA que paguem al nostre país.
Si nosaltres baixem l'IVA, estem garantint la protecció dels beneficis d'aquestes empreses que se'ls estan portant calent però calent. Per tant, no estic d'acord que sigui la fórmula. Això mostra una altra vegada l'avarícia, la codícia que representen alguns sectors empresarials, com en aquest cas el sector de la distribució alimentària, que ahir ho plantejava de manera molt clara i molt directa. És a dir, si voleu que baixem els preus, no em demaneu que jo guanyi menys, sinó que paguen, que cobre menos el Estado. No és la fórmula, és una barra. Hola, bon dia, Adrià Rovira del Món. Abans has parlat sobre un calendari de mobilitzacions que presentareu aquesta setmana o la que ve, i has parlat que seran algunes de caràcter general i els altres més sectorial. Això vol dir que hi ha sobre la taula alguna vaga general o alguna cosa per l'estil? Merci. La vaga general, ho diré sempre, no es convoquen, es fan. És a dir, quan fem una vaga general tindreu informació preceptiva amb els terminis que corresponguin. Nosaltres estem plantejant ara una mobilització general que estigui molt orientada en dos sentits, sobretot. Un vinculat directament al conveni col·lectiu i un altre a les polítiques pressupostàries que han de garantir un marc de protecció social davant d'aquesta crisi de preus. Per tant, les mobilitzacions van orientades en aquest sentit i tenen realment una contrapart identificada en cadascuna de les reivindicacions que hi plantegem. El que no volem fer tampoc és alimentar els espais de desestabilització política que a alguns els encantaria utilitzar els sindicats com a ariete en aquest sentit. O sigui, la dreta estaria encantada que nosaltres desarticulem, incrementem, incendiem, no tenim en compte tot el que s'està fent i desplegant per corregir realment la situació que s'està posant damunt de la taula. Tenim un marc de reforma laboral que no teníem, tenim una orientació sobre increment de pensions que no teníem, tenim un increment del salari mínim interprofessional o una expectativa que no hi tenien, ni un marc de mesures que evidentment tenen una realitat que amb nosaltres polítiques estaríem parlant encara d'una situació molt més greu. I tenim un factor que està determinant la posició i la resposta cap a la crisi de preus, que tenen també identificades quines són les responsabilitats, i el sindicat el que volem és això, perquè el paganos d'aquesta realitat són els nostres. I és el que plantejarem. Per tant, el tipus de mobilització anirà orientada en aquest sentit. I sobretot, el que estem plantejant també és que cada conveni col·lectiu comenci a tensionar perquè abans que arribar a final d'any puguem desbloquejar una part important d'aquests 72 convenis que tenim encara empantanats. Jo penso que aquesta és una situació que no només requereix una resposta general, sinó també una resposta articulada en cada àmbit que també s'està preparant. Les nostres federacions estan fent també la seva tasca perquè probablement en les properes setmanes i mesos algunes vagues tindrem damunt de la taula d'alguns sectors importants si no canvia el tarannà de la patronal a la taula de negociació. A principis d'estiu va haver-hi algunes veus empresarials que parlaven que a la tardor això hi hauria molts EROs i reestructuracions. No sé si ho esteu veient, esteu notant alguna coseta per aquí. Després també us volia preguntar si aquest procés de mobilitzacions, a l'Escrivà li heu dit que li muntareu mobilitzacions, depèn com vagi la negociació. A la Generalitat li muntareu mobilitzacions si no du a terme accions per pal·liar l'impacte de la crisi de l'IPC a les famílies? Gabriel Ubieto, Periódico. L'Escrivà ahir van tenir la primera reunió de la segona fase, no la podem rebre no dient ja veurà la que te va caer, donar-li una mica de ressò, com a mínim de marge. Però jo el que deia, el procés de mobilització va orientat en dos sentits, en garantir rendes, per tant hi ha empresaris, hi ha pensions, hi ha salari mínim, pensem que no tindrem tants problemes ni a les pensions ni al salari mínim, per tant estem molt enfocats a desbloquejar la negociació col·lectiva. I evidentment a Catalunya no és que li farem, és que li hem fet, aquest any ja hem fet algunes, recordo que hem fins i tot constituït una plataforma amb les entitats socials que hem fet algunes mobilitzacions i les seguirem fent, perquè, torno a dir, no acceptarem un model fiscal que renuncia a tenir ingressos per poder donar-li eines de protecció a la gent que patirà les conseqüències pitjors d'aquesta crisi. Les competències més importants en clau de rendes no hi estan a Catalunya, però les polítiques públiques de protecció sí.
O sigui, Catalunya no podrà fixar el tipus de pensió, no podrà fixar el salari mínim interprofessional. El govern no té competències en relació a la negociació col·lectiva ni volem que les tingui. Les tenim nosaltres els empresaris. Però el que sí que té són les capacitats de desenvolupar un model pressupostari on incentivi i reforci les polítiques de protecció social. I amb l'estructura de desigualtats que tenim, les ha de garantir. Per això nosaltres hem plantejat com les capes socials més vulnerables, més subjectes a la vulnerabilitat econòmica, han de tenir un acompanyament quan tenim la inflació a un 10%. I per tant volem polítiques pressupostàries que ho contemplin, i si no se'n donen, hauran de plantejar on troben les majories parlamentàries. Jo confio que les esquerres els tinguin també la mirada en el mateix sentit de la protegir a la gent com estem plantejant els sindicats, i que nosaltres, evidentment, hem de donar una resposta si aquest pressupost no obre en aquest camí. Per tant, sí, també tenim plantejat la possibilitat de mobilitzar-se també cap a la Generalitat. Ah, sí, aquí estan les trompetes de l'apocalipsis, no? Com deia el Sánchez Llibre, el tsunami econòmic de la tardor. Bueno, jo deia que totes les incerteses globals encara fa difícil definir quines seran les conseqüències en funció de les polítiques que la Unió Europea pugui adoptar. Si la política de la Unió Europea és plantejar-se un mecanisme de control de preus energètics, evidentment l'impacte de la inflació tindrà un recorregut probablement o segurament molt menor que el que tenim ara. Si la Unió Europea eleva al terra de l'harmonització fiscal per poder seguir mantenint una nova injecció de polítiques públiques, d'estímuls, perquè els estats membres poden seguir plantejant polítiques de protecció a les persones, per exemple, aquí, per fer front a una hipotètica pèrdua d'activitat que es traslladi a la pèrdua d'ocupació, podríem tenir els recursos suficients, amb aquest pressupost i amb aquests estímuls, per posar en marxa, per exemple, la reforma laboral en els seus mecanismes red, per no tenir que tirar dels acomiadaments i començar a plantejar la fórmula Covid, que s'ha mostrat exitosa perquè la gent no perdi la feina. Per tant, és aquesta la línia política que hem de plantejar. No podem tornar a les polítiques de l'austeritat on les empreses era contractar i tirar per intentar protegir marges. No, aquí ara n'hi ha uns elements de protecció social que haurien d'incentivar en tot el que està a la tardor. Per això el tensionament social ha d'arribar a les orelles o darrere de les orelles dels que tenen la responsabilitat de les administracions europees, estatals, autonòmiques. Perquè si no, evidentment, les respostes poden tenir el contrapès del que són les tensions que aplicaran les èlits econòmiques, les patronals, les empreses, les entitats financeres. Hem d'equilibrar aquesta realitat. Per això nosaltres pensem que no està ara escrit que tinguem una crisi que es trasllada a l'ocupació. I si tenim una crisi que s'acaba traslladant a l'ocupació, tenim mecanismes per poder abordar-les sense perdre l'ocupació a la gent. I és una reforma laboral que l'hem de fer vigent per la via de la pràctica, no per la via de la teòrica.